Però més enllà d'aquest sí, la nostra intenció també avui era explicar perquè direm no a algunes de les esmenes que han presentat alguns grups, els grups de l'oposició, en aquest cas bàsicament el Partit Popular, esmenes específiques a Menorca. També creiem que era important avui explicar perquè no a aquestes esmenes, que es resumeix bàsicament perquè no contribueixen a millorar el pressupost que abans hem exposat i els punts que abans hem exposat. Bé, bàsicament perquè hi ha coses que ja estaven incloses dins d'aquests pressupostos, com el que ha comentat en NEC, que són l'escola d'adults, hi ha una esmena que està feta però ja està plantejat. Després també tenim el tema del conservatori, però és que hi ha més coses. Es demana, per exemple, un nou centre sociosanitari, quan ja sabem que la legislatura anterior van considerar que era necessari i ens sorprèn que ara, bàsicament, l'estiguin reclamant. Un altre punt que tenim també són els famosos ducs d'ala del port de Ciutadella, que per un informe tècnic que diu que no és viable fer-lo, però això no vol dir que aquests milions no es destinin al port perquè es continuarà invertint. De fet, ja s'ha licitat tot el que és el tema de l'accés. A banda d'això, també convindria recordar tot el que s'ha arribat a invertir en el port de Ciutadella. Tenies tot per aquí. Són des de l'any, al terreny del pacte es van invertir prop de 5 milions d'euros al port de Ciutadella i amb el govern del PP bàsicament es van invertir l'any 2014 300.000 euros. Bé, entre 2014 i 2015 300.000 euros. Què més podem dir? Hi ha també algunes esmenes que estan demanant la intervenció de l'Aqua, quan l'Aqua no té competències en temes d'abastiment, perquè s'encarreguen els ajuntaments de cada poble. Hi ha un en concret també per al tema del Teatre Principal de Maó, però hem de recordar també que és l'únic teatre de Balears que està rebent una subvenció, una ajuda per part del govern, tot i que el Teatre Principal de Mallorca, el govern forma part del patronat i no rep cap tipus d'ajuda. Sí, una part disposada un poc és perquè, en certa manera, no ara aquestes esmenes que jo d'abans, no? Jo diria que les esmenes que ha presentat el Partit Popular diria que són esmenes, moltes d'elles inviables, ara explicarem el perquè, d'altres que són redundants, és a dir, que ja el pressupost ho contempla i per tant no en justifiquen. Jo diria que aquí el Partit Popular ha fet poca feina i per tant no ha detectat que allò que demanava ja estava inclòs en el pressupost, o diria que estan plenes de cinisme. Per què dic o descric les esmenes d'aquesta manera? Trobam un grup d'esmenes que fan referència a infraestructures culturals, a foment de l'activitat cultural, de gestió de biblioteques, quan tot això són competències del Consell Insular. Algú podria dir, bé, però el govern pot reforçar. Nosaltres sempre apostam que el govern ha de reforçar aquesta capacitat dels Consells Insulars a través del finançament, de la millora del finançament dels Consells Insulars, per tal que els Consells facin, gestionin, prioritzin els seus recursos. Sí que algunes coses específiques val la pena, perquè el govern, en temes molt singulars, sí que pot o ha d'intervenir. Quin podria ser el cas? Menorca Talaiòtica. Bé, durant aquests 4 anys, Més per Menorca va presentar esmenes perquè hi hagués aportacions del govern a Menorca Talaiòtica i la resposta sempre va ser un no. Bé, ara el Partit Popular la presenta quan ja està incorporada dins el pressupost i que serà de fins a 100.000 euros aquesta ajuda del govern en aquest sentit. També esmenes que són redundants. El Partit Popular presenta esmenes relacionades amb el pati de la Lluna o amb el centre d'emergències de Menorca, tots dos projectes que estan incorporats, prevists, i no hi ha cap problema. I que ja estan en avançat estat, també. Efectivament, i estan en fase final, possiblement, d'execució. En trobarien d'altres que jo diria que formen part d'aquest cinisme del Partit Popular. Fins ara el Partit Popular no ha fet res en transport aeri, durant aquests 4 anys no va fer cap aportació ni una en transport terrestre específica. Ara demana que es faci aquest esforç. Bé, s'ha de dir que el govern ja l'ha previst, aquest esforç afegit, addicional al finançament del Consell Insular amb 300.000 euros. I me voldria referir a una cosa que ja he dit a Pàtric, que em sembla molt significatiu de les esmenes del Partit Popular. Presenta esmenes en coses que forma part d'aquest cinisme que el Partit Popular mateix ha rebutjat. Trobem una esmena, per exemple, perquè el govern destini 2 milions d'euros per un centre sociosanitari. Un centre sociosanitari que el Partit Popular durant aquests anys finalment ha acabat de dir que no era necessari.
val la pena recordar amb l'hemeroteca i veure com el Partit Popular justificava que no era necessari ni el Verge del Toro ni una nova infraestructura perquè hi havia places suficients. I això ho trobarem. No només és així, sinó que en el seu programa electoral el Partit Popular, a diferència d'Eivissa i de Mallorca, no posava el centre sociosanitari i quan se li demanava reiterava aquesta posició. Bé, doncs ara, en pocs mesos o en poques setmanes, les tornes han canviat. Ara sí que és necessari i demana 2 milions d'euros. L'aportació del govern en aquest sentit és dir, en el moment actual hem de planificar, que és compromís. Si nosaltres creiem que sí que és necessari una nova infraestructura o més places sociosanitàries, i en aquest sentit farem feina. Però abans de dir quin model, necessitem planificar juntament amb el Consell Insular, amb l'Ajuntament i amb el Govern. Exactament. Després també sorprèn que demana un augment en diferents partides, com podria ser personal, en programes, ara estem ratllant bàsicament de salut, programes que han tingut aturats durant aquests 4 anys, però que de cop i volta es veu que són molt necessaris. Pel que fa a l'augment en personal a l'àrea de salut mental, encara s'ha de definir aquesta estratègia de salut mental i s'ha d'analitzar les necessitats, que sabem que n'hi ha, i s'hauran de cobrir, evidentment, però hem de fer aquesta anàlisi.